Hola, em dic Anna Grau, soc dietista nutricionista i he vingut aquí per explicar-vos i parlar-vos sobre les propietats nutricionals del codony, ja que és el producte estrella de la nostra fira. Molt bé, Anna. Jo soc la Marina, soc la cuinera de Buenos Aires i jo us faré un plat. Em faré dos plats, de fet. El primer plat serà una crema que farem amb pera, codony, boniato i carbassa. Són tots productes del moment, són productes de la terra, són productes dels nostres horts i ho volem fer d'una forma una miqueta saludable, que això ens ajudarà l'Anna, que és l'experta. I nosaltres començarem per la part, diguem, més elaborada, l'elaboració més llarga. L'elaboració més llarga és la guarnició, perquè la crema, aviat l'haurem fet, la crema, però l'elaboració de lo que és la guarnició del plat és una miqueta més elaborada. Agafarem, primer de tot, el codony. Mentrestant, l'Anna ens anirà explicant totes les propietats que té el codony. El codony és una fruita rica en fibra i tanins. Llavors, és important saber quin tipus de fibra ens aporta el codony. El codony aporta una fibra soluble. N'hi ha dos tipus, la insoluble i la soluble, però la fibra que ens aporta és rica en pectines i mucílags. Què vol dir això? Doncs que tenen una capacitat d'absorció d'aigua formant un gel. Llavors, l'evacuació de l'estómac és molt més lenta. Què vol dir? Doncs ens aporta aquesta capacitat astringent. Aquesta part de fibra és astringent. A diferència de la insoluble, que és més laxant. De fet, això, si tu agafes un codony i en talles un tros, veuràs que la boca se't queda com a seca. Sí. Això ho fa els taninos. És la propietat dels taninos. Sí. Que hi ha d'altres productes que també tenen aquesta propietat. La poma també ho té, la magrana, també tenen aquesta aspror. Clar. Llavors, els tanins en concret el que ens proporcionen són efectes antiinflamatoris i a més antioxidants també. Així ens conservarem joves? Ens conservarem joves. Guapíssim. I juntament amb la carbassa i el boniato que has posat també, que el portabeta-carotens també té aquest efecte antioxidant. La pera el que fem és suavitzar una miqueta tota aquesta astringència que té el codony. Sí, exacte. I llavors el boniato i la carbassa són més dolços, no? Porten aquest punt de dolçor. Però és una dolçor natural. Llavors vull dir que aquí no hi ha res afegit, tot és natural. No hi ha sucres ni hi ha res, perquè normalment s'associa el codony amb el postre típic, que és el codonyat, que realment, després en parlarem, però està ple de sucre i sucres simples. És que abans eren més valents la gent, Sí, treballaven d'una altra manera diferent, que necessitaven molta més energia. Exacte. Llavors ara intentem versionar el codony d'una forma saludable i veure que té d'altres usos, que no només es pot menjar com a postre, sinó com una crema i un primer plat ben saludable. Un cop ho tenim embolicat, ho ficarem al forn 30 minuts a uns 200 graus. Mentrestant, mentre que s'està fent al forn, continuarem amb la crema. La crema, aviam, Anna, m'ajudaràs una mica? Sí, tant. Donem el porro. Porro. Molt bé. També portarà ceba, oi? Sí, el porro i la ceba ens poden explicar les propietats que tenen el porro i la ceba, perquè estan a tots els plats. També és que és molt saludable, és bo posar-ho a tot arreu, realment. La ceba, sobretot, és important conèixer que té fibra i uns compostos que es diuen flavonoides. Aquests compostos ens donen l'olor característica de la ceba, aquesta olor que sempre ens dona i que a més ens pica els ulls i de més, ho fan els flavonoides. Els flavonoides, la seva acció al cos és que són antioxidants també, per tant, fantàstic. A més, és cardioprotector, la ceba, i també tenen uns compostos que es diuen compostos ensofrats, que aquests compostos donen la propietat de la ceba, aquesta propietat antiasmàtica i antiinflamatòria, que de vegades no sé si a casa vostra ho heu trobat algun cop, però quan un nen té molta tos i deixes una ceba tallada al costat del llit i deixen de tossir,
Doncs és gràcies a aquesta propietat que té antiasmàtica, antiinflamatòria. Els receptes de la padrina, que et deien, fica una ceba sota el llit. Sí, home, jo ho he fet, amb els meus fills petits, jo també. i la veritat sempre m'ha funcionat. Aviam, doncs això anirà... Què et sembla? Ho vas fent tu? Perquè jo les màquines, com que... Perfecte. Això va aquí dins, oi? Va aquí dins, sí. Anirem sofregint la ceba. Sofregint la ceba, vale. Bueno, el codony, que ja el coneixeu tot, és un producte que és molt dur, llavors s'ha de vigilar sobretot quan se talla, perquè costa, veieu? Costa molt de tallar. Hi ha persones que ho agafen i el bullen sencer, per no tindre per evitar fer-se mal. Aquí posem una mica d'oli, pot ser? Sí, mireu, he portat un oli que és d'aquí, és d'Orcau, vull dir, un verge extra, un oli d'oliva, una miqueta, sí. També el podeu fer amb mantequilla, si voleu, però clar, els greixos són diferents, i com hi ha un bon oli d'oliva... Sí, no, que es treguin les mantequilles. Sí, val. Llavors, jo he portat el codony, l'he portat bullit, veieu? Llavors es tracta de pelar-lo, tallar-lo a trossos i bullir-lo durant mitja horeta, que quedi ben tovet. Nosaltres ho tractem tot, ho fiquem al buit, perquè llavors conserva totes les propietats. Clar, bueno, sí, a l'hora de bullir, penseu que també el codony té molta vitamina C i vitamines del grup B, B1, B2 i B3, i amb la cocció es perden, val? És l'única... Sí, per això tampoc no hem de fer coccions massa llargues, si ho fem al buit, a baixa temperatura, vull dir que llavors surts guanyant perquè et queden totes les propietats del producte. Llavors, quan tinguem la ceba sofregida, llavors hi afegirem el codony i la pera. I la pera, perfecte. Llavors, aprofitarem una mica de la pera, dels retalls de la queda que ens queden per la guarnició. Com que ja tenim... Mentre que es va fent això... Sí, ho deixo anar fent una mica traiem, sí, el que ja hem fet al forn i llavors hi afegirem la pera feta al forn. La pera. Per fer la crema. Per fer la crema. Llavors agafarem, primer de tot, una rodanxa de pera per la guarnició i la resta la utilitzarem per ficar-la aquí dintre. Aquesta la guardarem i la resta a dintre la crema. Amb la pell i tot? O s'ha de pelar? Bueno, està cuita la pell, vull dir que jo li ficaria també, ens donarà color. Llavors hi pots afegir el que és el codony i la pera. Afegeixo ara? Veieu que això queda molt ensucrat perquè està molt tovet. Aquí cap a dins. Molt bé. La pera també. Hem ficat una mica de... Ho hem portat fet, molt bé. La pera així tal qual. Tal qual. Cap a dins. Cap a dins i ja està. Vols afegir alguna... Ara triturarà una miqueta. Val. Jo, el que tu manis, perquè jo de cuina ben poc. Veieu que vaig tallant els ingredients que hem fet al forn. Una mica més. Ja ho tenim una mica triturat. Llavors, quan ho tenim triturat, ho farem. Podem fer amb crema de llet o ho podem fer amb llet de civada. Llavors, clar, la crema de llet ens dona molt suctuositat, però la llet de civada és apta pels... I és apta per vegans, sí. Per vegans. Realment és més lleugera a l'hora de pair i és pels vegans o la gent que no pren... I la intolerància a la lactosa. També. Que llavors jo, per exemple, utilitzo molt la llet de civada al restaurant pels intolerants a la lactosa. Llavors no queda tan cremós com amb la crema de llet, però li dona un bon sabor. Sí, exacte. Llavors amb aquests... Llavors ho triturem tot, Tot triturat, sí. Veieu que té la llavor grossa, el codony té una llavor molt grossa. És que així menjat a cullerades ja estaria boníssim, I està molt bé utilitzar tots els productes de temporada, perquè clar, això té data de caducitat i s'han d'aprofitar.
Llavors aquí, si volem... Ja està, ja pots parar. Si volem que intervinguin també els nostres crios, els nens, podem fer-los jugar una miqueta quan cuinem, perquè llavors també és una forma de que coneguin el producte i de que estiguin amb nosaltres a la cuina. Abans, veus, jo he agafat unes estrelletes per fer per cada un dels... Veus? Perquè farem el fons del plat, diguem. Que tenim. Quedarà ben bonic. Veus? Hem ficat una papallona i unes estrelles. Llavors retirarem la resta. Tot això no es pot menjar perfectament, vull dir que no es llança res. Ara estan fet al forn, llavors veieu com ben tendres. La pera també, perquè clar, com que tenim els 3 productes a la crema, ara el que podem fer és afegir-li una miqueta de sal, una miqueta de gingebre, he portat, vull dir, això no és del país, però bueno, sempre va bé donar-li un toc una miqueta diferent, i una miqueta de sal. Ho deixo a les teves mans. Jo començaré a emplatar. Perfecte. Farem l'estrelleta de boniato. Li dono una mica de tons. Sí. I ja està. Vale. Fa bona olor, Fa bona olor, clar. Molt bona olor. Bueno, ara ficarem Això és com el fons del plat. Sí, veus, la papallona. Tenim la pera. Llavors, aquí tenim que hi ha una miqueta de llavor. El boniat, el codony. Vale. Codony. Vale. Perfecte, perfecte. Llavors, aquí... Saps què, Anna? Per què no em passes uns brins de safrà que tenim? Perquè ara justament és el moment de la recol·lecció del safrà. I com que el tenim aquí mateix, aquest és de l'hort. Aquest el fa el meu home. Però bueno, en tenim aquí a Vilamitjana, en tenim a Llimiana, en tenim a tot arreu. I llavors val la pena també utilitzar-lo. Aquí. I ficarem, aviam. A veure, això. Netejarem una mica. És que trec coses. Sí, treu. Retiro coses. Vale. Netegem una mica. Això ho aniré posant en pots, si et sembla. Molt bé. Llavors ens passarem al que és la decoració. Veieu? Aquesta és la flor del safrà, que és preciosa. I mireu els brins. Veieu? Cada flor té 3 brins. Llavors el farem servir per ficar les antenes de la papallona. Bueno, hem de fer una miqueta també, saps? Perquè a la canalla el que els agrada és, al fi i al cap, és jugar a la cuina. Els brins aquests els hauríem de torrar una miqueta, perquè llavors és quan surt tot el seu aroma i realment és quan tenen les propietats de més l'olor, tota la propietat, no? Vale. Mira. I ara hi ficarem unes fulletes. He passat la crema aquí dins. I ficarem unes fulletes de mosterola, que són unes plantes que estem recuperant. Són plantes que estem fent uns tallers per aprendre a conèixer el nostre entorn, les plantes que tenim, que les tenim a l'abast des de sempre. Plantes medicinals, comestibles. Entens? Que estem envoltats i no en fem cas. I llavors, clar, vull dir, són igual de bones que els que compres o més saludables. I a sobre no et costen res. I mentre passeges vas tens als marges. I reculls, oi? Els tens als marges de les camins, dels trossos. I clar, la dificultat és conèixer-los, Bueno, d'això es tracta, s'ha d'anar estudiant, s'ha d'anar fent cursos, perquè no et pots quedar... Llavors hem ficat les fulletes aquestes, que això li dona un puntet així com picantet, saps?
i hem ficat una floreta. Aquesta flor és la flor del cebollino. Val? I mireu, aquesta... Aquí tenim unes floretes també liles. Veieu? Bueno, és per donar-li un toc de color i que sabeu que això ho teniu, ho podeu, no fa falta comprar-ho, que ho teniu a la vostra abast a qualsevol lloc. Bueno, li dona un toc diferent al plat, més especial. Bueno, ara que ja tenim el plat així, ho serviríem així, no? El plat presentat i llavors la crema a part, llavors la serviries. M'ha quedat un plat nutritiu, saludable, vistós. I fàcil. I fàcil. I sí, realment és fàcil de fer, no té complicació. Sí, sí. A veure si s'anima la gent i la fa a casa, no? Molt bé. Doncs fins a una altra.